M'ha arribat aquest paquet de Norma, que la veritat és que ja porta spoiler del que serà i anem a obrir-lo perquè tinc moltes ganes de veure-ho. Jo, és que els detalls, tio, Norma, sempre... Que guai. Aquí, en principi, hi ha la nota de premsa, on ens expliquen una miqueta més de l'obra. Ui, hi ha 2 fulls. Això és una carta de Shen Shiliu, que és el germà del mestre del Chang'e, que és el protagonista de la novel·la. És que us juro que aquests detalls a mi em semblen lo más. Tirurum, tari, pop, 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 es veu preciós. Doncs, tal com spoilejava el sobre, és Les 3 estrelles de la calamitat de Priest. Em sembla molt fort tenir aquest títol a les mans, tenint en compte que el van anunciar fa un mes. I m'han enviat l'edició especial, així que anem a veure què porta. 4 punts de llibre, una fulla d'enganxines, també porta 3 postals, un pòster reversible i aquesta llibreta amb aquest dibuix i aquests detalls tan bonics. És una passada perquè no pesen res, a més, mireu que bé s'obren. El títol és com brillant, no sé si es veurà bé. És veritat que a mi m'agraden molt les edicions que fa Norma de tapa dura, però és que això per portar on sigui és facilíssim. L'obra a més inclou 2 pàgines a color. El Chang'e és un noi que viu una vida tranquil·líssima en un poble apartat on bàsicament el que fa és rebre les ensenyances del seu Shifu i entrenar amb l'espasa. A tot això els acompanya el Shen Shiliu, que és el germà petit del seu mestre que està quasi cec i parcialment sord. Però tot això canviarà amb una invasió dels bàrbars del nord, on el Chang'e descobrirà que res, ni tan sols la seva identitat, és el que semblava ser. Bàsicament una història de secrets i intrigues que segur que ens tindrà superenganxats. M'ho hauré de llegir, però si això és l'home quasi cec i parcialment sord, amics, vaya trama. Com sempre podeu comprar aquesta edició especial o l'edició regular i aquesta obra en concret serà només 5 volums. Però digueu-me, us ha cridat la premissa de Les 3 estrelles de la calamitat? Li donareu una oportunitat?